Descobrint l'univers. Benvinguts a Descobrint l'univers, el podcast de l'Astronòmica de Sabadell. En el capítol d'avui us parlarem de notícies d'astronomia i d'astronàutica, dels fets més destacats de les efemèrides d'aquest mes i d'una de les constel·lacions que es pot observar durant aquesta època de l'any. Bé, comencem! Notícies. Un asteroide quàdruple. Sabem que hi ha asteroides dobles i triples, però a partir d'ara també podrem dir que n'hi han de quàdruples. El primer a descobrir-se és l'asteroide Electra, que té el número 130 de la llarga llista d'asteroides descoberts. Aquest va ser descobert ja fa molt de temps, el 17 de febrer de 1873 per Peters. Dóna una volta al Sol cada 5,5 anys i té la seva òrbita entre Mart i Júpiter. És, doncs, un asteroide comú. El seu tamany és força irregular. Fa 262 quilòmetres per 205 per 164. Fins ara es considerava que Electra tenia 2 satèl·lits. Aquests satèl·lits van ser descoberts mitjançant observació directa utilitzant el Very Large Telescope de Xile, utilitzant, això sí, òptica adaptativa. El primer satèl·lit té 6 quilòmetres de diàmetre i té un període de 5,3 dies al voltant d'Electra. El segon és més petit, fa 2 quilòmetres de diàmetre i el seu període és de 1,2 dies. Ara, recentment, s'ha conegut que el passat novembre es va descobrir el tercer satèl·lit. Això ho van fer l'equip d'astrònoms liderat per Verdeux, utilitzant imatges d'arxiu del Very Large Telescope. De fet, van fer servir les imatges que van permetre el descobriment del segon satèl·lit d'Electra. Són imatges de l'any 2014. En elles es detecta un dèbil puntet que seria el tercer asteroide, molt a prop d'Electra i pràcticament amagat amb la lluminositat de l'asteroide principal. Amb aquestes imatges han pogut determinar l'òrbita d'aquest satèl·lit i després l'han pogut confirmar amb altres imatges d'arxiu obtingudes el 2019 també pel Very Large Telescope. El tercer satèl·lit d'Electra té una òrbita excèntrica i força inclinada i una gran proximitat a Electra que el fan subjecte a pertorbacions degut a les irregularitats d'Electra i a les irregularitats del seu camp gravitatori. Així doncs, Electra té 3 satèl·lits. El primer, de 6 quilòmetres de diàmetre i un període de 5,3 dies. El segon, de 2 quilòmetres de diàmetre i un període de 1,2 dies. I el ara recentment confirmat, el tercer, que té un tamany de 1,6 quilòmetres de diàmetre i un període de només 0,7 dies i que volta l'asteroide Electra a una distància de només 344 quilòmetres. Les primeres galàxies. Com eren les primeres galàxies? Quina morfologia tenien? Això s'ho han preguntat un grup d'astrònoms de diferents nacionalitats, coreans, americans, francesos, britànics, liderats per l'astrònom coreà Park. Han fet un treball exhaustiu fent servir una simulació informàtica amb el programa Horizon Run 5. Han tingut present variables de tipus gravitatori, hidrodinàmic i altres variables d'índole astrofísica. Amb tot això, han estudiat quines serien les galàxies dominants en l'univers
més jove i més primitiu. I han arribat a la conclusió de que eren galàxies de disc. Ho eren així el 2/3 parts de les galàxies. L'altra tercera part serien galàxies de tipus irregular o de tipus esfèric, amb una sexta part de les galàxies en cada cas. Tot això en un univers molt jove i primitiu, el que els astrònoms anomenen un univers amb una zeta superior a 4, és a dir, amb un gran corriment al vermell. Però el corriment al vermell d'aquestes galàxies sembla independent del tipus de la galàxia, així com la massa de la pròpia galàxia. És independent de la tipologia. Una altra conclusió a la que han arribat és que sembla que les galàxies de tipus irregular són les que van evolucionar a tipus esfèric. Tot això són tipus de galàxies desconeguts avui. Ja no n'hi ha de galàxies d'aquest tipus, amb aquestes configuracions. Actualment dominen l'univers les galàxies espirals i el·líptiques, que són les que coneixem els aficionats. Els autors d'aquest estudi sobre aquesta simulació informàtica s'encomanen al James Webb Telescope i consideren que la recerca que es pugui fer amb les dades del telescopi espacial podran determinar si les seves estimacions a partir d'aquesta simulació informàtica són certes o no. Astronàutica. La invasió russa d'Ucraïna i l'espai. A la matinada del 24 de febrer, el president rus Vladimir Putin va ordenar la invasió d'Ucraïna. Juntament amb les altres conseqüències d'aquest atac en nombrosos àmbits, també afectarà la indústria i l'exploració de l'espai de manera significativa. En primer lloc, el conflicte pertorbarà la cadena de subministrament del titani, un metall essencial en la indústria aeroespacial, i més concretament en la fabricació de motors d'aviació i de coet. EADS, Boeing, Safran i altres actors del sector han acumulat reserves de titani, però encara depenen de la producció russa. Altres elements afectats pel conflicte són el níquel, el coure i el ferro, juntament amb el neó, un gas noble utilitzat en la fabricació de xips com els que porten les sondes espacials. Ja el 2014, amb l'annexió russa de la península de Crimea, les sancions imposades al règim rus van tenir un impacte sobre els coets d'operadors estatunidencs. Aquestes mesures van posar en perill durant 4 anys el subministrament de motors de coet RD-180, fabricats per Energomash i utilitzats en el coet Atlas V. Tot i que el 2018 es va aprovar una excepció per a aquest motor, la inestabilitat geopolítica ja havia empès la indústria aeroespacial estatunidenca a buscar un substitut, projecte que ha acabat desembocant en el Vulcan Centaur, un nou coet que volarà per primera vegada aquest 2022. La tripulació de l'Estació Espacial Internacional, que actualment es compon de 4 estatunidencs i 2 russos, a més d'un alemany, no hauria de patir gaire, però no es pot dir el mateix de l'estació en si. Tot i que Washington sempre l'ha eximit de les sancions imposades a Moscou, entre altres motius, perquè fins al llançament reeixit de la càpsula Dragon, els estatunidencs depenien dels russos per arribar-hi, els russos cada vegada amenacen més fort d'abandonar aquest projecte de cooperació internacional a l'espai si no obtenen concessions en altres àmbits. Fa mig any, el director executiu de Roscosmos deia que la sortida de Rússia seria inevitable si no s'aixecaven les sancions sobre Progress i TSNI-MASH, i aquests dies amenaçava fins i tot amb la possibilitat que l'estació es descontroli i acabi estavellant-se, segons ell, sobre els Estats Units. Per descomptat, Europa no és immune a aquesta situació. El projecte més amenaçat és l'ExoMars,
un astromòbil marcià desenvolupat en col·laboració amb l'Agència Espacial Russa, que en principi ha de ser llançat des de Baikonur. La presència de coets Soyuz al port espacial de Kourou és una altra víctima de les tensions, després que Roscosmos anunciés la seva retirada de la Guaiana francesa aquest dissabte. Les efemèrides. Què podrem veure aquests mesos al cel? Efemèrides del mes de març. Tal com dèiem el mes passat referent a febrer, el mes de març tornarà a ser pobre, més que febrer, en fenòmens astronòmics. Tots els planetes visibles a ull nu podran veure's només immersos en el crepuscle matutí. Els més visibles seran Venus i Mart, que formaran una parella gairebé tot el mes i que el dia 16 estaran en conjunció. Venus estarà a 3,9 graus al nord de Mart. Mercuri i Saturn estaran encara més pròxims al Sol i també estaran en conjunció el dia 2. Mercuri estarà a tan sols 0,7 graus al sud de Saturn. Al final del mes, Saturn s'acostarà a Venus i Mart i formaran un triangle a la constel·lació de Capricorn. Júpiter serà invisible, ja que estarà en conjunció amb el Sol el dia 5. El planeta Urà només serà observable durant les primeres hores de la nit a la constel·lació d'Àries, mentre que Neptú no serà observable perquè estarà en conjunció amb el Sol el dia 13. Només ens queda assenyalar els cometes relativament brillants que seran C2019 L3 Atlas amb una magnitud prevista de 9, 19P Borrelli amb una magnitud prevista també de 9 i C2017 K2 Pan-STARRS amb una magnitud prevista al voltant de la 10. Cal dir que aquest últim cometa anirà millorant en lluminositat i que serà observable en bones condicions durant la segona meitat de l'any, arribant a la magnitud 6 al desembre, prop del seu periheli. I per acabar, parlarem d'una de les constel·lacions que dominen el cel aquest mes. La constel·lació de Cassiopea. Des de la nostra latitud, Cassiopea és una constel·lació circumpolar fàcilment identificable per l'asterisme en forma de M o de W segons es trobi sobre l'estrella polar o a sota d'aquesta. Perquè un objecte celeste sigui circumpolar respecte a un observador determinat, s'ha de donar la condició que la declinació de l'objecte sigui major de 90 graus menys la latitud de l'observador. Així, per un observador en una latitud de 40 graus, tots els objectes amb declinació major de 50 graus seran circumpolars. La constel·lació de Cassiopea ocupa una superfície en l'esfera celeste de 598 graus quadrats i és, per tant, una constel·lació relativament gran. De les 88 constel·lacions modernes, només 24 són més grans que Cassiopea. Segons la mitologia, Cassiopea era reina d'Etiòpia, esposa de Cefeu i mare d'Andròmeda. Presumia que la bellesa de la seva filla superava la de les Nereides, nimfes de la mar. Les nimfes van voler castigar aquesta insolència i van demanar ajuda al déu Posidó. Com a venjança, Posidó va enviar el monstre Cetus a destruir Etiòpia. Cefeu i Cassiopea van demanar ajuda a l'oracle i aquest els va indicar que l'única manera de salvar el regne era sacrificar a la seva filla Andròmeda per així apaivagar el monstre Cetus. Així, amb la finalitat de poder alliberar el seu regne del monstre, Cassiopea va encadenar a la seva filla a una roca al costat de la mar perquè pogués ser devorada pel monstre marí, però, finalment, Perseu la va alliberar de la seva captivitat. Posidó no va voler que Cassiopea es quedés sense càstig i, amb la finalitat de torturar-la eternament, la va seure lligada a un tron, col·locant-la en el firmament de tal forma que la meitat del temps romangui de cap per avall. Les estrelles de Cassiopea són relativament brillants. 4 d'elles tenen una magnitud aparent inferior a 3 i 4 més una magnitud aparent entre 3 i 4. En total, conté 157 estrelles amb una magnitud aparent inferior a 6,5 i que, per tant, poden arribar a ser visibles a ull nu. Les estrelles més brillants de Cassiopea són Alfa, Beta, Gamma, Delta i Epsilon Cassiopeiae. Aquestes 5 estrelles són fàcilment recognoscibles en el cel perquè formen l'asterisme en forma de W o M característica d'aquesta constel·lació. Alfa Cassiopeiae és la segona estrella més brillant d'aquesta constel·lació perquè té una magnitud aparent de 2,24. Tradicionalment també ha rebut el nom d'Skedar, que prové de l'àrab Satr, que significa pit, per la seva posició a la figura de Cassiopea. És una gegant taronja situada aproximadament
a 228 anys llum del sistema solar. Beta Cassiopeiae és la tercera estrella més brillant de la constel·lació. El seu nom oficial és Kaf, una paraula que prové de l'àrab i que significa palmell de la mà. És una gegant blanc-groga, la seva magnitud aparent és lleugerament inferior a la d'Alpha Cassiopeiae, 2,28, i està situada a 55 anys llum del sistema solar. Gamma Cassiopeiae és actualment l'estrella més brillant de Cassiopea, amb una magnitud aparent de 2,15. No obstant això, la lluentor d'aquesta estrella experimenta fluctuacions importants entre valors d'1,6 i 3. És coneguda amb el nom Navi i es troba a 550 anys llum de la Terra. Delta Cassiopeiae és una estrella binària coneguda també com Xora o Rukba, una paraula àrab que significa genoll. El seu component principal és una estrella en fase de conversió a estrella gegant. La magnitud aparent combinada de les dues estrelles és de 2,68. Aquest sistema estel·lar es troba aproximadament a 99,4 anys llum de la Terra. Epsilon Cassiopeiae és la cinquena estrella més brillant de la constel·lació. La seva magnitud aparent és de 3,4 i es calcula que la seva distància respecte al sistema solar és de 410 anys llum. És coneguda amb el nom de Seguin. Una altra estrella de Cassiopea interessant és HR8832. Al voltant d'aquesta estrella s'han arribat a detectar fins a 7 planetes, encara que 2 d'ells estan pendents de confirmació. Aquesta estrella està situada a només 21,2 anys llum i la seva magnitud aparent és de 5,57. 2 d'aquests planetes són rocosos i són anomenats superterres per tenir una massa significativament superior a la del nostre planeta. La resta de planetes al seu voltant semblen tenir una naturalesa gasosa similar a la de Júpiter. La constel·lació de Cassiopea és interessant per contenir 2 objectes Messier, M52 i M103, i per tenir unes precioses nebuloses que són l'objectiu de la majoria d'astrofotògrafs. Comentarem aquests objectes. M52 o NGC 7654. Cúmul obert descobert per Charles Messier el 1774. Es troba a uns 3.900 anys llum de la Terra i la seva extensió és aproximadament d'uns 15 anys llum. M103 o NGC 581. Cúmul obert descobert per Pierre Méchain el 1781 i incorporat posteriorment per Charles Messier al seu catàleg. És un dels més remots cúmuls oberts del catàleg, trobant-se a una distància de 8.500 anys llum i amb una extensió de 15 anys llum, aproximadament. Està format per unes 40 estrelles i s'aproxima a nosaltres a una velocitat de 37 km per segon. NGC 7635. Nebulosa d'emissió coneguda per la nebulosa de la bombolla per la seva forma en recordar una bombolla feta amb sabó. En fotografies destaca pel seu bonic color vermellós i juntament amb el cúmul M52 escrit anteriorment forma una imatge molt interessant per a ser captada pels astrofotògrafs. IC 1805. Nebulosa d'emissió coneguda com la nebulosa del cor per la seva forma i també amb un preciós color vermellós característic d'aquesta mena de nebuloses. Es troba a uns 100.000 anys llum de distància i té una extensió d'uns 300. IC 1848 o Westerhout 5, coneguda com a nebulosa de l'ànima. És una nebulosa d'emissió situada al costat est de la nebulosa del cor i a 7.500 anys llum de la Terra. IC 289, nebulosa planetària, descoberta per Lewis Swift a principis de setembre del 1888. Es troba a 5.000 anys llum de distància amb un diàmetre aparent de 40 arcsegons, la qual cosa equival a un any llum d'extensió. S'aprecia perfectament, just en el seu centre, l'estrella que la va crear en expulsar les seves capes exteriors. I fins aquí el podcast de l'Astronòmica d'avui. Espero que l'hagueu gaudit moltíssim. I no oblideu de revisar tots els nostres perfils a les nostres xarxes socials, Instagram, Twitter i el nostre canal de YouTube, o consultar la nostra web per no perdre-us res del que fem a l'Astronòmica. I res més per avui. Fins al proper número. Adeu!